Un dels temes més sensibles de la ciutat, de fet és una qüestió de les més complicades en el que fa referència a la neteja viària. Fins ara ho fèiem amb aigua a molta pressió, amb la qual això implicava un consum molt elevat, i per tant doncs, amb l'adquisició d'aquesta màquina, que és un sistema que combina el vapor amb la injecció d'un producte biodegradable, doncs realment millorem substancialment el que és la neteja dels xiclets, especialment a l'illa de Vinans del centre de la ciutat i també als eixos comercials. Aquesta màquina funciona dos sistemes complementaris. Un és el de la temperatura, el vapor aquest que veieu que incideix sobre el xiclet, i després un detergent específic que el que fa és ajudar a dissoldre aquest material tan difícil de treure com és el xiclet, i que amb sistemes tradicionals pues, no és fàcil, i de fet és la prova que tinguem. Aquí a tot arreu xiclets enganxats. El xiclet, això s'emporta tot i queda pues, el panol, la llamborda, el que sigui, totalment net. Estem en un moment, com sabeu, de moltes dificultats econòmiques. Els objectius del govern, en aquest cas, són les polítiques socials, l'educació, l'ocupació, i un dels temes que també volem posar èmfasis al llarg d'aquest mandat és la neteja viària de la ciutat. No és un tema sensible que ens preocupa, i realment doncs, el fet que anem introduint millores fa doncs, que anem millorant l'aspecte que té la ciutat. No?